Doncs canviem d'esport i parlem ara de futbol sala, ja que el futbol sala Gavà ha aconseguit sumar un punt aquesta jornada després d'empatar a casa amb l'Sporting Esplugues. En un partit de màxima intensitat contra un rival directe a la taula, els de Nicolás Bustos van estar a punt de guanyar, però arribats al final del maig, l'Esplugues va aconseguir empatar jugant de 5. El Gavà ja ha superat el tram més difícil de la segona volta i a falta de 7 partits pel final de la temporada, l'equip es mostra segur i convençut de seguir donant el màxim i mantenir la categoria. Tan igualats com es trobaven dissabte el futbol sala Gavà i l'Sporting Esplugues a la taula, amb 25 i 24 punts respectivament, va presentar-se l'enfrontament entre aquests dos conjunts. Després d'un bon nombre d'arribades a porta per part dels dos equips, va ser l'Esplugues qui va marcar, aprofitant una errada defensiva del Gavà. Però els de Nico Bustos no podien permetre's caure davant la seva afició i, optant per l'estratègia, van aconseguir empatar el partit abans d'arribar al descans. Rubén no podria haver col·locat millor l'esfèric. El Gavà no va afluixar el ritme a la segona part i Àngel, aprofitant un xut ras de Javi, va pujar el 2-1 al marcador. Però l'Esplugues no va donar mostres de flaquesa i poc va trigar a recuperar l'empat. El darrer tram del maig no podria haver estat més intens. A falta de 5 minuts pel final del partit, Àlex va fer el tercer i Rubén podria haver signat la victòria amb aquest potent cacau, però l'esfèric va acabar estavellant-se a l'escaire. I quan només restaven uns quants segons, l'Esplugues, jugant de 5, va tornar a marcar per establir el definitiu 3-3. Creo que hemos estado bien, creo que hemos defendido bien, contra un rival súper peligroso, súper peligroso y bueno, hemos llegado al rush final del partido con esa ventaja de 3-2, que ha sido corta, hemos cometido un fallo en una salida que podíamos haber sentenciado y bueno, al final ellos han encontrado el hueco y 3-3. La verdad que ha sido una lástima, después de... faltaban 50 segundos y íbamos ganando 3-2 y bueno, se han puesto a jugar de 5, han logrado empatar, però bueno, són coses que passen, unes veces te quitan i otras te dan. L'empat d'aquesta jornada entre el Gavà i l'Esplugues no afavoreix cap dels dos equips. Amb un punt més, els de Nico Bustos se'n sumen 26 i es posicionen en l'onzè lloc de la taula. Només 4 rivals se situen ara per sota del Gavà, però l'equip confia en seguir pujant a la classificació i salvar la categoria al final de temporada. La verdad que estaban un punto por debajo, hubiese ido bien la victoria porque nos hubiésemos puesto con un colchón bastante bueno, pero bueno, son cosas que pasan y más vale antes de perder, pues hemos sumado un punto y bueno es. Nos hemos quitado a los rivales más fuertes y en el último balance de los últimos 6 partidos que hemos disputado hemos ganado 4, hemos empatado 1 y hemos perdido 1. Que hemos perdido así contra Vilassar, 3-4 o 4-3, perdón, en su casa. Yo creo que sí, que el equipo está en buena dinámica y bueno, yo confío en no pasar dificultades. El futbol sala Gavà tornarà a jugar a casa a la propera jornada. Aleshores rebrà el Bar Micasa, en aquests moments 6è classificat amb 31 punts.